encetem la segona hora del matinal, Premi a Mèdia, quan ens passen ja 10 minuts de les 11 del matí. Avui a les escoles, com cada dimecres, i a més llegint-nos els treballs guanyadors de la Mostra Literària de Sant Jordi. Saludem el primer grup, que avui tindrem uns quants, però saludem a l'Esther de Prades, que és representant de l'AEC. Molt bon dia, Esther. Bon dia. I una fotògrafa molt coneguda a Premi de Mar, que pràcticament està sempre allà on hi ha qualsevol acció, ella està allà per donar fe de que allò ha passat. Benvinguda. I saludem a la Gabriela, tots aquests nens i nenes que escoltareu i que els que ens segueixen a través del nostre canal de YouTube els podreu veure. Són la Gabriela, molt bon dia. Què tal? Acosta't més al micro, perquè tot i el micro quasi no t'escoltem. Bon dia. Bon dia. Ara sí, fantàstic. Sofia, què tal? Molt bé. Vinga, que no mosseguen els micros, no tingueu por, vale? Vinga, tenim a la Marta. Hola, Marta. Hola, bon dia. M'encanta. Leonardo. Hola, bon dia. Fantàstic. Bueno, escolta, qui vol començar a llegir-me els seus treballs? Tots els heu de llegir, així que el que primer comenci, primer acaba. Què us sembla? Gabriela, així m'agrada. Vinga, tu, que en quina modalitat? Em fa l'efecte per el que estic veient, que és poesia, no? Sí. Doncs vinga, com es titula la teva poesia? Els amics. Els amics. I diu? Tinc molts amics i amigues que parlen diferents llengües. Són d'arreu del món i els estimo molt i molt. Els amics són com germans, mitjans, petits i grans. A vegades s'enfadem, però sempre ho solucionem. Sempre s'ajudem i quan podem ens veiem. Si anem a la playa, nadem, i si anem a una festa, veiem. Tenir amics és el millor, pocs són molts. Però sempre un tesó, valorar l'amistat és important i per això cada dia s'ha d'anar cuidant. Molt bé, i a més he vist que miraves poquet, que te la saps de memòria. Sí. Que bé, no? Sí. Escolta, a tu t'agrada molt la poesia? Sí. I no és la primera que fas, que no? No. Mare meva, i aquesta dels amics, per què et va venir... Per què vas decidir dedicar-la a un als amics? Perquè tinc molts amics. Que bé. Quina meravella. Bueno, ara seguirem amb la Sofia. Sofia, tu vas ser la guanyadora del treball de prosa, sí? Sí. Val. Com es titula el teu treball? Les germanes entremaliades. Les germanes entremaliades. Pues vinga, quan vulguis. Un dia, una nena que es deia Meira va sortir de l'escola amb la seva germana Perla i el seu pare. El pare li va dir... Quan arribem a casa, la teva mare i jo t'hem d'explicar una cosa molt important. La Mira va respondre, és una bona o mala notícia? El pare li va contestar, crec que per vosaltres és una cosa bona. La Perla va dir feliçment, doncs ja vull arribar a casa. Quan van arribar a casa, les germanes força contestes van anar al menjador de casa i van cridar a l'hora, ja som aquí, pare i mare, us esperem. Els pares van baixar i van dir, en to amistós, «Seieu a la cadira, que dinarem, mentre us expliquem». Les germanes van seure ràpidament, ja que estaven força neguitoses. Quan tota la família estava asseguda al voltant de la taula, el pare va començar dient, «Ens...» i la mare va continuar, «Mudem de casa i de poble». Les noies van fer un crit alhora. Què? La continuació la mira. Se'ls mira fixament i els diu, jo no em penso com canviar de poble. Aquí tenim tots els nostres amics i amigues. Va continuar la Perla amb la frase de la seva germana. Elles no volien marxar del seu poble. La notícia no els hi va agradar gens ni mica. El pare va dir, demà marxarem i ja teniu les maletes fetes a la vostra habitació. L'endemà, molt enfadades, pujaven al cotxe per marxar del poble. Les germanes van dir alhora, això no s'hi val, no podem, però no vam poder fer res que més acceptar la decisió dels seus pares. Quan van arribar al seu destí, les germanes van veure que havien anat a un poble al costat de la platja. Van entrar a la seva nova casa, van anar directament a buscar la seva habitació allà assegudes, a sobre el llit. La Mira va
comentar a la seva germana. Hem d'escapar-nos. Vull tornar al nostre poble amb les nostres amics i amigues. La Perla va dubtar i li va respondre. Però si tornem, que no sé com ho farem. On ens quedarem a viure? Quan hi arribem? T'ho diré després, va respondre la Mayra. A la Perla no li va agradar la resposta de la seva germana i li va contestar. Digues-me on anirem, o si no, no t'ajudarem. D'acord, anirem a casa de la meva millor amiga, va respondre la Mayra. La Perla li va preguntar si la seva amiga ja ho sabia, però la Mayra va dir que havien d'aconseguir el mòbil del pare per poder trucar i explicar-li el que volien fer. Van passar dies pensant com podien obtindre el mòbil del pare i va aprofitar un dia que ell s'havia adormit. La Mayra li va agafar el mòbil i totes dues van al pati per no fer soroll. Un cop al pati marquen el número del telèfon d'Alicia. Les amigues parlen entre elles i la Mayra li pregunta si podem anar a casa seva i quedar-se uns dies allà, ja que la troba molt a faltar. L'Alicia els respon que sí, que es poden quedar a casa seva perquè la seva família la deixa que es quedin amigues a casa seva. Un cop finalitzada la trucada, la Perla no es queda gaire tranquil·la amb la decisió que han pres, però va decidir importar-se al mòbil del pare. També van agafar les motxilles i van començar el camí a peu cap al seu antic poble. Sort que la platja i el poble on estava la seva casa nova no estava lluny del poble on vivien abans. Van caminar durant hores, se'ls hi va fer eter. Quan van arribar al seu poble, van anar directament a casa d'Alicia. Van trucar a la porta i va obrir la mare d'Alicia. Amb un somriure les va saludar. Hola, noies, vosaltres sou les amigues de la meva filla, oi? Sí, va dir les germanes. I les van deixar entrar. Quan la seva amiga Alicia va sortir de la seva habitació, les hi va fer una forta abraçada a l'Alicia. Va explicar a les germanes que havia vist la seva antiga casa en venda i que si volien intentar comprar-la, això és impossible, va respondre la Perla. Nosaltres no tenim diners per comprar-la, va dir la Mayra. Llavors haureu de tornar a casa vosaltres perquè aquí només us podeu quedar 2 dies. La Perla va enfadar-se amb la seva germana perquè ja sabia que era una mala idea escapar-se i que no podrien viure al seu antic poble sense els seus pares. Així que va sortir al pati i va trucar a la seva mare des del mòbil del pare, que s'havia emportat, i li va explicar el que havia fet. Els pares de les germanes les van venir a buscar a casa d'Alicia i els hi va dir que no estava bé el que havien fet, que podien haver arribat a acords per venir a veure les seves amistats del poble. Les germanes van demanar disculpes i es van comprometre a no escapar-se mai més i a parlar les coses amb els seus pares. I aquest conte que us he explicat ja s'ha acabat. Molt bé, molt bé. T'agrada escriure contes? No és el primer relat, no? Segurament que escrius? Sí. És el primer? Ah, no. Ah, val, val. I havies guanyat alguna vegada algun concurs? Sí. Quin havies guanyat? El conte, també, en segon. Molt bé, molt bé. I tu, Gabriela, havies guanyat alguna vegada? No, sóc aquesta. És la primera vegada que et presentes o no? Sí. Sí? Pues, bueno, moltes felicitats a totes dues. Esther, què et sembla la importància d'escriure i de llegir? Molt, perquè per l'entonació, per la intenció, han d'escriure, han de llegir molt també, no? Han de llegir molt, i, bueno, i no tindrà por quan escriviu. Us equivocareu? Segurament, però sempre té una solució forta i bona i és un aprenentatge i és una comunicació. Amb vosaltres mateixes i per nosaltres, els grans. Clar. Endavant. Molt bé, molt bé. Doncs ara serà la Marta. Marta, tu que has escrit, poesia o prosa? Poesia.
Poesia. Quin premi has guanyat? El primer. El primer. Com es titula el teu poema? Les coses canvien. Perfecte. A veure, com sona? Les roses s'han tornat negres, la felicitat s'ha esfumat. Sabia que eres així, no sé per què t'he estimat. Pensava que seria per sempre, no m'ha agradat. De totes les opcions que hi havia, a tu et vaig seleccionar. Estic millor sense tu, ja m'he acostumat. Prefereixo estar sola, estar al teu costat. Escolta, és molt com poesia de dona més gran. Quina edat tens? 12. 12. Per què aquest, bueno, no sé, aquest estil, aquest tema? En veritat és com semblant al que escriuria si una ruptura o una sí, cosa sí, així. Sí, sí, sí. Encara que, bueno, jo no he trencat amb mi, jo no he trencat amb ningú. Clar, ets molt joveneta. Només em va venir la inspiració. Perfecte. I ho vaig fer. Em va agradar. Sí, sí. Escrius habitualment? Bueno, poemes no, però m'escric un conte titulat Units per sempre. Molt a l'ordinador de l'escola. Què t'ha semblat, Esther? Déu-n'hi-do, no? A mi em donava la sensació de que era un poema d'una persona molt adulta, eh? Molt bé. Això vol dir que té molta vida interior, eh, aquesta noia? Està bastant madura, redat, sí, vull dir, molt bueno, bé. Sí, 12 anyets avui dia i és la preadolescència. Diuen a partir dels 9, eh? Aviam, els 12 d'ara no són els nostres, ni molt menys. Eh? Vull dir que també... No, però ja és bo, ja és bo. Molta vida interior, eh? Molt bé. Tu llegeixes molt habitualment? M'encanta llegir, és una de les coses Veus, que més... Es nota moltíssim, eh? Sí, sí. Pues jo t'encoratjo i l'Esther igual, segur. Igual. A que continuï, sobretot, mira, per escriure bé s'ha de llegir moltíssim i de tot, de tot. Reglat o no reglat, el que et caigui a les mans. I llegir molt en veu alta, que és molt important llegir en veu alta. Us ho dic també a vosaltres perquè després, quan llegiu les vostres pròpies obres, li doneu la intenció, l'accentuació. És molt important. A veure, és important això que es diu la Lola, vull dir, totalment important. I també és molt important observar sempre, no perdre res a l'entorn, vull dir, anar captant les coses. Sí, no és només llegir, de més, llegir és importantíssim. Sí, però observar. Si no tens nivell d'observació i de retindre, costa més. Clar. Vull dir, aixecar el cap sí i mirar tindre... les persones, aixecar el cap de les sí, pantalles... Sí, inclús un insecte que s'estigui passejant per aquí, sí. Mirar-lo, us dirà coses. Ella ho diu perquè és fotògrafa i ho veu tot, ella es fixa en el detall, però heu d'aixecar el cap de les pantalles i mirar les persones i pensar, aquesta persona igual treballa amb això, a què es dedica, va vestit d'aquesta manera, o sigui, investigar, observar la gent. Molt important, Esther, molt important. I ara tenim el Leonardo. Leonardo, aviam, perdona que és... un moment, és sí, que volia dir alguna cosa. Digues, bonica. Que, parlant de pantalles, un dels llibres que em van donar de premi sí. Parla d'això. De que els adolescents utilitzen més els mòbils i aquestes coses. Clar. A mi m'han regalat el meu primer mòbil, que era el vell del meu pare, al Nadal d'aquest any. Sí, sí. I bueno, l'utilitzo massa i ara m'he adonat. Llavors intentaré no utilitzar-ho tant. Perfecte. Doncs escolta, ets molt intel·ligent. Només fantàstica et puc dir reflexió. Això. Molt intel·ligent. Tu arribaràs lluny, Marta. Leonardo, vosaltres també, eh? Vosaltres també. Leonardo, què ens llegiràs? Prosa, no? Pel que veig? Sí. Sí? Com es titula? Els cobdiciosos de l'escola. Els cobdiciosos de l'escola. També, déu-n'hi-do, eh? Quin premi has guanyat? El primer. Primer premi. Doncs escolta, endavant, quan vulguis. Vale. Hi havia una vegada un noi i una noia que es deien Roger i Abril, i eren germans. Ells cada dia anaven a l'escola, però no tenien diners per comprar-se els llibres. L'estoig, la goma... Així que cada dia, quan sortien de l'escola, es preguntaven com podrien comprar el material de l'escola. Un dia, quan van sortir de l'escola, pel camí es van trobar un arbre i van dir com és que aquest arbre brilla tant? I es van adonar que l'arbre era màgic. Van tornar el dia següent per veure si li havia passat alguna cosa, però van veure que no li havia passat res. Això sí, es van adonar de que l'arbre màgic va deixar caure 2 euros. Llavors, l'Abril va dir, Roger, hi ha 2 euros, ens podríem comprar les coses de l'escola. Però en Roger va dir, home, Abril, creus que amb 2 euros ens donarà per comprar les coses de l'escola? I va respondre, clar, és veritat, amb 2 euros no ens donarà ni per a un llibre. Però, i si tornem demà per veure si deixa caure més diners? I en Roger va dir, d'acord, demà tornarem, però si no hi ha diners, no tornarem més, perquè si no, serà una pèrdua de temps.
L'endemà, quan van sortir a l'escola, van anar directament a l'arbre màgic i van veure que hi havia 4 euros. I en Roger va dir, com pot ser que ens ha donat 4 euros si ahir ens va donar 2? I l'Abril va dir, tens raó, s'ha aplicat. T'imagines que demà tornem una altra vegada i ens dona 8? I van tornar a casa perquè ja era molt tard. I quan estaven a casa van escoltar els seus pares que deien, ei, crec que ja tenim els diners suficients per comprar les coses de l'escola. Quan en Roger i l'Abril van escoltar-ho, van pensar, si ells ens compraran les coses de l'escola, podem gastar els diners en una altra cosa. Però en Roger va dir, espera't una setmana almenys, que només tenim 8 euros. Tens raó, va dir l'Abril. Al cap d'una setmana, l'Abril va dir, ja tenim 32 euros, vols començar a gastar? I en Roger li va dir, i si comprem videojocs? Va passar la tarda i van comprar un munt de videojocs. El dia següent van tornar a l'arbre màgic i van veure que no havia fet diners. L'arbre, com era tan intel·ligent i tan màgic, que es va adonar de que en Roger i l'Abril s'aprofitaven d'ell. L'Abril i en Roger es van posar a pensar el per què l'arbre màgic no els donava diners. I de sobte l'arbre els hi va dir, he vist que us esteu aprofitant de mi, he vist que compreu coses que no necessiteu. Per això he deixat de donar-vos diners perquè no els feu servir bé. Així doncs, apreneu aquesta lliçó. Els diners no es gasten en coses que no es necessiten. El Roger i l'Abril van aprendre una nova lliçó, que té cric, catacrac, conte acabat. Molt bé, molt bona lliçó, molt, eh? Molt escolta, és que tenen una imaginació. A tu t'agrada escriure, Leonardo? Sí. Sí, no? I no és el primer conte que fas? No, no. Sí, és que es nota moltíssim, eh? Pues escolta, de veritat, continuo llegint, escrivint i observant, com diu l'Esther de Prades. Fem una petita pausa, ho heu fet molt bé, de meravella, i de seguida tornem amb un altre grup. Fins ara. I seguim amb el següent grup que ens porta a 4 nens, 3 nenes i un nen, que són de diferents escoles en aquesta ocasió. Benvinguda, Muna, com estàs? Hola. Hola. Júlia, bon dia. Bon dia. Olivia, què tal? Molt bé. Me n'alegro molt. Aritz, què tal? Bé. Estupendo. Començarem per la Muna, d'acord? La Muna és de l'escola Mar Nova. I quin premi has guanyat, Muna? Un lot de llibres a un poema. Amb un poema. Va ser el primer premi? Sí. El primer premi, quina meravella, no? Pues, com es titula el teu poema? Es titula Què és l'amistat. Perfecte, quan vulguis. Avui m'he despertat molt amoïnat i he pensat, què és l'amistat? A la meva mare li he preguntat i una resposta clara no m'ha donat. Després de molt rumiar la resposta he trobat i tranquil m'he quedat. L'amistat és tenir un bon amic al teu costat. Mira, curt i ras i clar, ràpid. Eh que sí? Perfecte. Muna, molt bé. T'agrada llegir i escriure? Sí. Què t'agrada més, llegir o escriure? M'agraden les dues coses molt. És que van molt lligades, no? Sí. Tu, per exemple, quan, no sé, quan arriba Sant Jordi, és de les que demana llibres, volen que li regalen un llibre, se'l compra... Sí? Sí? Que bé, no? I t'han regalat molts aquest Sant Jordi, ho has comprat? Aquest Sant Jordi, de moment, només m'han regalat un. Bueno, no està mal. I m'està agradant molt. Ah, sí? Te'n recordes del títol? Sí, es diu Princesa Rebeldes i pues, és una nena que té unes amigues i que fan aventures. Que bé, doncs pues disfruta'l, d'acord? Gràcies. Una? Júlia, de l'Escola La Salle, què tal, bonica? Com estàs? Molt bé. Sí? Quin premi has guanyat? Un primer premi, també? No, un segon. Un segon, però bueno, estàs així, així, eh? Escolta, prosa o poesia? Prosa. Prosa. Com es titula el teu conte? Glana. Lana? Glana. Pues vinga, endavant. Hi havia una vegada en un arbret del bosc i jo, la glana, una esquirolleta que ja està desperta, mira el rellotge i veu que són les 8 del matí i no hi ha sol. Vaig córrer a dir-ho als meus amics, l'Esciri, una lleona i en Nit, el mussol poruc. I tots junts
van anar a buscar el sol darrere les muntanyes més altes. Acosta't més al micro, carinyo. En els llocs més alts del món i dins les coves més grans. No hi era. Després van veure un vaixell amb molta llum. I és que uns caçadors anaven a tirar el sol al mar. Quan se'n van anar un moment, van córrer a buscar el sol i van anar a l'Everest, la muntanya més alta del món, per posar el sol a lloc. I un cop encaixat, tot va funcionar, però va resultar que era un somni. Vaig mirar per la finestra i... uf! Hi havia sol. Em vaig quedar tranquil·la i, com cada dia, vaig anar al parc. Amb els meus amics, conte contat, ja s'ha acabat. Molt bé. Escolta, quina imaginació que tens, eh? Sí, no? T'agrada llegir, també? Molt. I escriure. Doncs pues perfecte. T'ha fet il·lusió guanyar el premi? Sí? La primera vegada que guanyaves? Sí. Que bé, que bé. Què et sembla, Esther? Quina imaginació tenen, eh? Increïble. Aquests petits. Increïble. Sí, sí, sí. Sí. Més jo... més mirant... No, tu... no, em quedo parada perquè, a més, temes molt diferents. A veure, tu llegeixes molt en veu alta? No. Pues has de llegir doncs molt en veu alta. Que ho hagis fet sempre molt en veu alta, molta expressió, molt bé. Sempre sí. Ho llegeixo només per mi. Només per tu. Doncs pues tu agafes el papa quan, i la mama quan i... Llege... Exacte, mira, anava aquí. Quan llegeixis a casa dius, atureu el televisor, exacte. Senteu-vos els dos aquí tranquil·lets i jo vaig a llegir. Et sembla bé? I fas una mica, quan expliques una història, has de ser una mica actriu, com tu ho has fet molt bé. Sí, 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 és que... I fer aquella... Oh, i aquestes coses que has fet, que ho has fet molt bé. Sí, fas viure el que estàs explicant, eh? Exacte. Sí, que sèrie s'ha posat. Sí, que tu dic en sèrie, de veritat, eh? Júlia, molt bé, carinyo. Anem ara amb l'Olivia, que m'han dit que és que ha guanyat dos premis, prosa i poesia. Sí. Bueno, i amb aquestes ulleretes que m'encanten, m'encanten, estàs boníssima. Escolta, això vol dir que llegeixes molt, no? Sí. Perfecte. Què vols llegir primer, la prosa? Mhm. L'Olivia és de l'escola La Lió. Sí. No sé si hem dit, em sembla que sí, però ho repetim, la Júlia és de la Salle. I ara, en representació de l'escola La Lió, l'Olivia, com es titula aquest conte? El gos sense por. Molt bé, doncs endavant. El gos sense por. Hi havia una vegada un gos molt valent, que es deia Tom. Un dia, en Tom i la seva mestressa van anar d'excursió a veure el paisatge de costa. Estaven passejant per davall d'un bonic penya-segat, mirant si trobaven fòssils entre les roques. De sobte van sentir un soroll esferidor i van començar a caure un milió de pedres. El gos es va poder escapar, però la seva mestressa no va tenir tanta sort. Es va caure al terra perquè el seu peu va quedar atrapat a sota d'una gran pedra grossa. El gos ho va veure i va tornar a ajudar a la seva mestressa. Llavors, el gos va començar a bordar i un noi que estaven fent paddle surf el van ajudar a treure la pedra de sobre del peu. La seva mestressa va estar molt, molt orgullosa del seu peu, del seu gos, i li van donar milions i milions de petons. A partir d'aquell moment, en Tom es va dedicar a ensenyar als diferents gossos com salvar a les persones que quedaven atrapades als penya-segats. Quan aquell gos va ser una llegenda. Tothom li deia el gos sense por. En un dels seus passejos, en Tom va conèixer una gosseta que es deia Lia. Es van casar, van tenir 5 gossets i 2 gossetes i cada dia anaven d'excursió i en Tom els va ensenyar a ser responsables. Els cadells van créixer i en Tom estava supercontent, ja que tenia el que necessitava, una família servicial
Conte, conte, conte acabat. M'ha encantat, eh? Escolta, tens gossos a casa? Un. És que m'ho imaginava, perquè de la manera que has parlat dels gossets i tot això, t'agraden els gossos, a que sí? Com es diu el teu gos? Baldufa. Baldufa. Quants anys té? No ho sé, però ja és velleta. Ja és velleta, la Baldufa. Escolta, ho has fet molt bé, eh? Moltes felicitats. I ara el poema, perquè has guanyat, que són dos primers premis? Sí. Carai, noia, escolta, t'ho has emportat tot, eh? Com es titula el poema? La primavera. Pues vinga. La primavera. M'agraden els camps florits perquè són molt bonics. M'encanten els seus colors i també els seus colors. Blanc, groc, lila i vermell, quins colors més veig? Agafo el meu pinzell i pinto el paisatge que veig. Un quadre molt bufó m'ha quedat i a l'habitació l'he penjat. Molt bé, molt bé. Moltes felicitats. I a continuar llegint, us han regalat, ho heu comprat llibres per Sant Jordi o durant tot l'any? És que s'han de comprar tot l'any, eh? Sí? Sí. Perfecte. Molt bé. Una cara de llesta. Bueno, és que fixa't, és que quin futur més brillant que tenim. Aritz, t'ha tocat a tu. Tu què has guanyat? A veure, poesia. No, poema. Sí, un poema? Sí. Clar, home, si portes un poema has guanyat el premi de poesia, oi? Molt bé. L'Aritz és de l'escola L'Alió també. Com es titula el teu poema? No sé què fer. Ah, doncs vinga. De moment el que has de fer és llegir. Som-hi. Un poema he de fer i no entenc què és. A l'orella bé ha de sonar i també ha de rimar. Les paraules han d'acabar igual a que quedi genial. No em surt res. Què és el que puc fer? Vaig a escoltar rap, això sí que m'ajudarà. T'agrada el rap? Sí? Escolteu, ara de debò, eh? Ara que no ens escolta ningú. Us han ajudat els pares, algú de vosaltres? A mi no. M'ho jureu, eh? A mi no. Us crec. Bueno, nois, doncs aquestes han estat la Muna de l'Escola Mar Nova, la Júlia de la Salle, l'Olivia de l'Alió i l'Àritz també de l'Alió, que ho han fet molt bé. Tornem a fer una petita pausa perquè ells han de sortir i han d'entrar l'últim grup i tornem de seguida. Fins ara. I aquí estem, hem tornat amb el tercer i últim grup, que són dels ja més grandets. Tenim a la Júlia de l'Escola Montserrat. Bon dia, Júlia. Hola. A l'Aitor, que és de l'Escola El Pilar. Molt bon dia, Aitor. Bon dia. I a la Nur, que és de l'Escola L'Alió. Molt bon dia. Bon dia. Començarem per la Júlia. Quin premi vas guanyar? Prosa, no? Sí. Va, el primer premi? Sí, el primer premi. Tu ets la que llegirà un fragment o tot sencer? Tot sencer, sí. No? A veure, sí. Quantes pàgines són? Són 4. Ui, pues, no sé jo si ens donarà temps, eh? Tu quantes pàgines portes, Aitor? Porto una, però és, com és llarg, només llegiré un trosset. Bueno, si només és una pàgina, em sembla que ens dona temps. No, però és doble cara. Doble cara. Ai, ho intentarem. I tu portes poesia? Sí. Doncs mira, començarem... Esther, començarem per la Lió, per la Nur, que faci el seu poema, i després ens dividirem el temps, sí, que jo crec que arribarem. Sí, eh? que facin... Sí, fragments. Fragments, eh? Atenció, Nur, com es titula el teu poema? Amor entre sidos. Amor? Entre sidos. Entre sidos? Què són sidos? Entre dos persones. Ah, entre si, dos. Sí. Que és important l'accentuació, eh? Entre si, coma, dos. Perfecte. Endavant, quan vulguis. Ha arribat l'hivern i jo t'he estimat massa, però t'havia d'estimar molt perquè l'hora passa. Hem viscut un somni i un dia la realitat, però com quan ve un somni, ara ja s'ha acabat. Tinc la sensació que ens hem quedat moltes coses per a dir, però espero que algun dia ens doni una oportunitat al destí. La vida continua, el sol es pon i el temps passa, i espero que algun dia junts ens tornem a sentir com a casa. Molt bé. Quina edat tens? 12. 12.
Com, els d'Ester, els de 12 anys ja, com es nota que estan... Sí, a més la coordinació, tot molt bé, molt bé, molt bé. Sí, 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 molt bé, molt bé. Contenta amb el premi? Sí. Sí, és la primera vegada que guanyes un premi? Sí. Bueno, doncs disfruta-ho, que t'ha tocat un lot de llibres, no? Sí. Molt bé, t'agrada llegir, per tant. Sí. Perfecte. Felicitats. Doncs pues farem una cosa, Júlia. Anem a veure si podem llegir. A veure, jo vaig calculant el temps perquè tots dos pugueu llegir el vostre conte, d'acord? Així que com es titula el teu? Un Sant Jordi sense rosa. Doncs pues vinga, quan vulguis. Hi havia una vegada... No, no començarem així. Començarem pel final de la història, on els personatges del conte de Sant Jordi estan reunits a la comissaria del regne on són interrogats. Els investigadors de la policia es trobaven una mica confosos perquè quan van arribar a la cova no hi havia cap drac, ni viu ni mort. Només es veia al terra una mica tenyit de vermell. La princesa i en Sant Jordi eren a la sala d'espera, tan desconcertats i ansiosos que no s'estaven quiets. Per fi, després d'una llarga estona, li van demanar al Sant Jordi que entrés a la sala on era el policia que li faria l'interrogatori. Quan Sant Jordi va entrar, no li van deixar temps a seure que li van preguntar: «Què ha passat a la cova del drac?» El nostre protagonista va explicar-hi tota la història que ja coneixem. «Bé, doncs jo estava passejant amb el meu cavall i de sobte vaig sentir un soroll que provenia d'una cova. Quan m'hi vaig acostar una mica més, vaig veure un drac gegant i perillós. Al seu costat hi havia una princesa, que cridava com boja demanant ajuda, perquè el monstre estava a punt de mossegar-la. Immediatament vaig córrer cap a la cova i li vaig clavar al monstre la meva millor espasa. El drac va caure mort, ho juro!» va cridar en Sant Jordi. «Jo mateix vaig veure com la sang sortia al seu cos.» L'encarregat va prendre nota. Va haver-hi uns segons de silenci absolut. Ni una mosca se sentia. Llavors li va demanar al cavaller que sortís fora de la sala. Ara era el torn de la princesa. «Abans de començar amb aquest relat trist», va dir la princesa, «us confessaré un secret que no vull que els meus pares sàpiguen. El drac i jo érem millors amics. Dit això, començaré a explicar-vos el que em va passar a la cova. El dia que em va tocar sacrificar-me pel meu poble, estava molt contenta perquè després de massa temps ens tornaríem a veure amb el drac. Però vaig haver d'amagar la meva felicitat. Aquella tarda vaig arribar a la cova on el drac em va rebre amb una abraçada, sense intenció de menjar-me. Al cap d'uns minuts, el drac va olorar una cosa que li va despertar la gana. Em vaig adonar que es tractava de la meva hamburguesa especial que portava a la butxaca. El drac va intentar mossegar-la i així doncs vaig començar a cridar-li fent broma: «No, no, deixa'm, monstre, ajuda!» De cop va aparèixer un cavaller molt petit, prim i una mica ximple. Li va clavar un espàs al drac i així el meu amic va caure mort i no hi havia res a fer. Tot havia passat en un tres i no res. Estava confosa del que havia succeït i encara ho estic. Mentre jo plorava per dins, van posar tots dos al cavall d'aquell home estrany. Ell només volia salvar-me. Aquesta vegada, però, no vaig poder amagar la tristesa de perdre el meu amic i dit això va sortir de la sala. Una vegada acabats els interrogatoris, l'investigador va sortir de l'oficina i va apropar-se als dos personatges. Ara serà el moment d'analitzar els testimonis i les proves i després, de sobte, un agent va treure el cap interrompent el seu company de feina. «Espereu, que ningú marxi! Tenim l'últim i potser el més important testimoni!» Quan la porta es va obrir del tot, els ulls de la princesa es van omplir de llàgrimes i el cavaller va fer una ganyota. Allà mateix, al mig de la sala, més viu que mai, es va presentar el drac. Tot seguit, la princesa va anar corrents a fer-li una abraçada al drac. «Com és que ets viu? Jo et vaig veure quan vas caure mort a terra», li deia la princesa al drac.
I la teva ferida d'on sortia la sang? Ja t'ho explicaré, amiga meva, li va respondre. Farem una cosa, Júlia, perquè si no, no li donarà temps a l'Aitor d'explicar el seu conte. Ho has fet molt bé, l'accentuació, l'entonació, tot fantàstic. Es nota molt. Aquí sortirem tots encostipats, eh? Espero que no. Us agrada molt llegir, està clar, no? Sí. Es nota molt i jo me n'alegro i continueu així escrivint moltíssim i llegint molt. I com deia l'Ester al grup anterior, observant molt la vida i les persones, d'acord? Aitor, t'ha tocat Escola al Pilar. Com es titula la teva obra? Un menjar fastigós. Acosta't una miqueta més al micro. Li aixeques una mica més de, així cap a la boca. No, no, cap amunt. No, ja ho feies bé. Ja ho feia bé. No. És com són les càmeres, ho sento, Lola. No, és càmera, és micro. Així. No, ja, però... Així. Ja està, és que està una mica dur, però més que res perquè... És que hi tinc respecte. No, que estigui enfocat. Com es titula? Un menjar fastigós. Un menjar fastigós. Doncs vinga. Aquesta història comença a Manarola, un poble coster molt petit de pescadors situat a la província de l'Escepcia, al nord d'Itàlia, sobre el mar de Ligúria. Allà viu amb Baco, un noi molt peculiar, prim i baixet, amb uns cabells llargs arrissats de color xocolata. Els seus ulls són de colors diferents, un blau i l'altre verd, amb pestanyes llargues i espesses, molt negres. La seva pell és blanca com la farina. A l'escola sempre volia passar despercebut. Evitava mirar-te els ulls. El pati sempre estava sol. No volia jugar amb ningú. Era un nen tímid i reservat. Un dia de primavera, quan va arribar a casa després de l'escola, va fer el que feien com un dia normal. Va berenar, com tots els dies, un got de llet amb galetes, va fer els deures de matemàtiques i va jugar amb el seu gos fins que va arribar l'hora de sopar. Va ajudar a preparar la taula, els gots, els plats, forquilles, el pa... Aquella nit hi havia per sopar el seu plat preferit, mongetes verdes amb patates, i de segon, sardines amb all i julivet. Tot anava normal, parlava amb la mare i el pare de com havia anat el dia. El pare va decidir posar la tele per veure les notícies. Tot era normal, la guerra, la política, el temps... Però a l'arribar al primer anunci alguna cosa va canviar. El Baco estava disposat a punxar una patata i de cop i volta aquella patata s'havia convertit en un ull. I el Baco va cridar, un ull, un ull! I va llançar la forquilla al plat. Els pares el miràvem amb cara sorpresa. Però Baco, què dius d'un ull? Deixa les tonteries i continua sopant. Que no ho veieu, va respondre el Baco. He trinxat un ull, mireu, que no el veieu? Els pares van tornar a dir-li que deixés les tonteries i acabés de sopar. Van acabar els anuncis de televisió i aquell ull tornava a ser una patata. La sèrie va començar, tot era normal, però sense adonar-se va punxar una mongeta i s'havia convertit en un cuc verd llarg i fastigós, que el mirava fixament amb Baco. La forquilla va sortir volant pels aires. Els pares van fer un salt i tots dos alhora van cridar «Però Baco, què fas? Deixa de ximpleries i recull el teu plat i vés a dormir». Estava molt espantat. No entenia què li estava passant. Aquella nit no va dormir gens. Al llit no parava a pensar de què s'havia tornat boig. L'endemà es va preparar unes torrades amb mantega i un got de llet. Tot normal. Camí a l'escola pensava que tot havia sigut un mal somny, perquè no va tornar a veure cap cosa estranya. A l'hora del pati estava assegut al banc i dubtava si havia d'obrir o no la campanya. Estava nerviós, li tremolaven les mans. Després de 10 minuts va obrir-la i després hi va trobar un trapà de mortadela d'oliva.
El dia va passar sense cap incident més, però va tornar a l'hora de sopar. Avui tocava sopa de croquetes de la iaia. Es va posar la tele, ja que en Baco volia veure una pel·lícula de dibuixos que havia sentit que era molt divertida. Tot anava normal fins que van començar els anuncis. La sopa s'havia convertit en un brou negre de les larves d'escarabat. Eren grosses, blanques, i movien les potes sense parar. En Baku mirava els seus pares, allà quiets menjant-se la sopa sense immutar-se. Va anar al bany a rentar-se la cara amb aigua freda. Els pares el van cridar. S'havien acabat els anuncis i tornava a començar la pel·lícula. Al tornar, la sopa era de galetes, petits i no tenia res d'estrany. Quan va agafar una croqueta i va fer-li una mossegada dintre la seva boca, va notar que alguna cosa es movia. Va agafar un tovalló de paper i va escopir aquella cosa que es movia dins de la boca. Era un diminut centpeus que en un segon es va enrotllar en si mateix. El Baco va fer un crit. Quin fàstic, un petit centpeus a la croqueta. No he portat l'altre paper. No. Escolta, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Com se t'ha acudit una cosa així tan fastigosa? Perquè el del sopar fastigós és que tens raó. És. Com se t'ha acudit això? Em vaig inspirar amb el meu cosí, que va tenir un petit problema que li va fer... Agafa un tumor al cap i... Vaja, per favor. Bueno, li han tret ja, ara sí. Està amb medicines i tot, i això està bé. Bueno, m'alegro molt. I vaig agafar aquesta idea i vaig posar que tot això... Que... Déu-n'hi-do. Bueno, han estat la Júlia de l'Escola Montserrat, l'Aitor de l'Escola El Pilar, la Nur de la Lió i l'Esther de Prades de la E, que ja veus la importància de... Superimportant. Sí, de que els nanos es presentin a aquests concursos, que els guanyin, que participin sobretot, que llegiu molt, assageu molt en llegir amb veu alta, vocalitzar, és molt important. No llegir així tot lineal, sinó intentar, pues, vocalitzar una mica, explicar-ho bé, això és molt important, d'acord? Moltíssimes gràcies a tots i fins aquí han arribat les escoles d'avui.